Maria de Natzaret és un personatge més aviat secundari en els evangelis. Només apareix al principi i al final de la història. Aviat, però, va despertar un destacable interès entre els primers cristians, fins al punt que, al segle V, hi va haver un gran debat dins de l'Església sobre si havia de ser considerada mare només de la part humana de Jesús o també de la seva part divina. Aquest debat el van guanyar els que creien que Maria era mare de Jesús en les seves dues naturaleses, la humana i la divina. D'aquesta manera esdevenia Theotokos, és a dir, la que va infantar a Déu, o, com en diem en català, la mare de Déu. Personalment m'agrada veure en aquesta adoració a la maternitat una mena de reminiscència de cultes molt antics dedicats a les deesses mare que podem trobar en tantes i tantes cultures. No sé què en diria un antropòleg seriós d'això, però com que jo no sóc ni antropòleg ni seriós, aquí us ho deixo. Benvinguts a un nou episodi de Sons en el Temps, el podcast on divaguem sobre música i altres coses a partir de la temporada de clàssica del Teatre Auditori de Granollers. La meva veu us arriba gràcies als micròfons de Ràdio Granollers i la tècnica d'en Josep Soleil. Jo sóc l'Oriol Padró. I avui hem començat parlant de la Mare de Déu perquè dedicarem aquest episodi a parlar d'una de les dues obres que s'interpretaran en el concert que es farà el 19 de maig al Teatre Auditori de Granollers. L'obra és l'Stabat Mater de Salvador Brotons. Serà el mateix compositor, Salvador Brotons, qui dirigirà aquest concert, que, com hem dit, es farà el 19 de maig. Hi actuen el Cor de Cambra de Granollers, el Cor Jove Amics de la Unió, el Cor Arts Innova i l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat. A més, es comptarà amb 3 cantants solistes que són, com es sol dir, de lo milloret del país. La soprano Marta Mateu, el tenor Roger Padullers i el baríton Pau Armengol. En aquest concert, com us he comentat, s'interpretaran dues obres, el que passa que són dues obres força diferents entre elles. Una és el que ja dèiem, l'Stabat Mater de Brotons, i per altra banda s'hi cantaran i es tocaran alguns fragments de la sarsuela Cançó d'amor i de guerra, de Rafael Martínez Valls. Com que es tracta de dos tipus de peça que responen a contextos molt diferents, resultava difícil parlar de les dues en un mateix programa i, a més, les dues ens permeten parlar de força coses. Per això hem pensat que d'aquest concert en sortirien 2 episodis del podcast, que, a més, són els 2 últims de la temporada. En un parlarem de Cançó d'amor i de guerra, i, per tant, també parlarem, en general, de la sarsuela catalana. I en l'altre, que és aquest que esteu escoltant, parlarem d'això, de què és l'Stabat Mater. En Salvador Brotons és un compositor i director català que ha portat a terme una important carrera tant com a director com a compositor. Ja fa molts anys, el 1997, va estrenar aquesta obra als Estats Units, quan era director de la Vancouver Symphony Orchestra a l'estat de Washington, i va tenir molt bona acollida.
L'obra també es va interpretar i enregistrar uns anys més tard a Barcelona, que és el disc que podeu trobar si la busqueu per les xarxes i podeu escoltar aquesta obra sencera abans del concert. Us el deixarem referenciat, com sempre, al nostre raconet virtual, dins de l'apartat Viu la Clàssica, del web teatreauditoridegranollers.cat, on també hi trobareu tots els altres episodis d'aquest podcast, de Sons en el Temps. L'obra, l'Stabat Mater de Brotons, és molt expressiva, molt emocional, que és una cosa que té molt de sentit perquè recull una tradició llarguíssima que ara mirarem de resumir. Sudanell és un petit municipi a pocs quilòmetres de Lleida on, des de fa segles, es canta, per Setmana Santa, aquesta música que sentim de fons. Aquí la interpreta el grup vocal Tornaveus i aquesta música parteix del poema medieval conegut com a Stabat Mater, ja que comença així. El primer vers diu Stabat Mater dolorosa iuxta crucem lacrimosa dunc pendeuat filius, que vindria a significar una cosa com la mare estava patint, plorant sota la creu en la qual hi penjava el seu fill. El text, doncs, ens parla del patiment, del dolor de Maria, la Mare de Déu, en veure morir el seu fill enmig d'una horrible tortura. Té relació, doncs, amb això que dèiem abans, la visió de Maria com a Mare de Déu, però en aquest cas segurament és sobretot com a mare, com a representant de totes les mares del món. Per això podem entendre i compartir el seu dolor. Aquest poema està atribuït a un frare franciscà del segle XIII, que es deia Jacopone da Todi, i és important que fos franciscà perquè l'ideari dels franciscans dona molta importància a la humanitat, a la part humana dels personatges sagrats. Per això explora la idea de sofriment de Jesús i de la seva mare. Aquest poema aviat va ser incorporat entre els cants gregorians, diguem-ne que va tenir com molt èxit, diríem avui en dia, i va començar a ser cantat en les celebracions de Setmana Santa d'arreu d'Europa. Aquest text de temàtica tan humana es va anar estenent, com dèiem, per tota l'Europa medieval i se'n troben moltíssimes versions. A mesura que avançava el temps, aquestes versions musicals de l'Stabat Mater van adaptant-se també als canvis, les tendències, les estètiques musicals de l'època. Algunes versions són de caire més popular, com la que hem sentit de Sudanell, i fins i tot després sí que en trobaríem escrites pels grans compositors dels diferents moments històrics. Si a algú li ve de gust entretenir-se a buscar els Stabats Maters que s'han escrit al llarg de la història, doncs en trobarà desenes i desenes. De fet, us estalviaré feina perquè hi ha qui ja ho ha fet. Un senyor que es diu Hans van der Velden, un senyor holandès, aficionat a la música i a la història, suposo, té una pàgina web que us recomano que visiteu, es diu stabatmater.info, i és un projecte seu personal on ha anat recollint tots els Stabats Maters que ha pogut detectar, i ja veureu que n'hi ha moltíssims, des del segle XV fins a l'actualitat.
Podíem haver posat molts exemples de Stabat Mater del Renaixement, però bé, hem triat un nom que fos familiar, que és aquesta versió de l'Stabat Mater de Giovanni Pierluigi de Palestrina. Hem triat aquest, que és de finals del segle XVI, perquè, a part perquè el compositor és conegut per molta gent, està escrit poc després del Concili de Trento. En aquest concili l'Església Catòlica intentava posar ordre a molts aspectes i fer front a la reforma protestant que s'estava imposant a moltes zones d'Europa. Entre les moltes coses que es van debatre en aquest concili també hi va haver lloc per la música i quin havia de ser el seu paper dins de la litúrgia. Algunes veus creien que les músiques molt elaborades, amb moltes veus i amb moltes línies alhora, com podia ser la de Palestrina, per exemple, eren les que distreien els fidels d'una actitud introspectiva i continguda que se suposava que s'havia de tenir. Però per sort, o almenys per sort per nosaltres, es va imposar la visió de que les misses polifòniques no distreien, sinó que exaltaven la fe. El que sí que calia era assegurar-se que el text fos comprensible, tot i que, de fet, era en llatí i ningú el parlava, però suposo que això ja no s'ho van plantejar. No obstant, sí que es van reduir, per això, en aquest concili, el nombre de cants que formaven part de la litúrgia. Hi havia molts casos, com el de l'Stabat Mater, que eren textos que s'havien anat popularitzant al llarg dels segles, s'havien anat estenent, i al final n'hi havia tants que generava un cert desordre per excés d'oferta, diguéssim. D'aquesta manera, el Concili de Trento va decidir quins textos formaven part de la litúrgia i quins no. I l'Stabat Mater va ser dels que no. Però això no va significar la seva desaparició, sinó que més aviat al contrari. En tractar-se ara d'un text que no estava sotmès a les condicions de la música estrictament religiosa, els compositors podien abordar-lo i aprofitar el seu potencial expressiu per fer música amb més llibertat. D'aquesta manera apareixerien obres molt expressives com aquesta. Alessandro Scarlatti va escriure aquest Stabat Mater l'any 1723, un segle i mig més tard del Concili de Trento. És una obra molt emotiva que li va ser encarregada a Scarlatti per una comunitat franciscana de Nàpols, per tal que fos interpretada durant els dies de Quaresma. Com veiem, doncs, tot i que el text no formés part de la litúrgia oficial, com dèiem, sí que se seguia utilitzant en actes, diguem-ne, extralitúrgics o paralitúrgics, no? Poc després de que Scarlatti escrivís aquesta obra, al cap de pocs anys, el papa, Benet XIII, va decidir que l'Stabat Mater tornaria a estar inclòs en el breviari, és a dir, el catàleg de textos i pregàries propis del ritus catòlic. I perquè s'hauria d'interpretar, es podia interpretar el dia de la Mare de Déu dels Dolors, que de fet té tota la lògica del món. Poc després d'aquest canvi en la normativa, els mateixos franciscans que havien encarregat un Stabat Mater a Scarlatti decidiren que en volien un de nou i li van demanar a un jove compositor molt prometedor que es deia Giovanni Battista Pergolesi.
El de Pergolesi és segurament l'Stabat Mater més conegut de tots els temps. Realment és una obra preciosa. Si sou aficionats a la música, segur que ja el coneixíeu i no us dic res de nou. Si no, us convido que, després d'escoltar aquest podcast, us asseieu tranquil·lament durant mitja horeta i us feu un massatge a l'ànima amb aquesta obra tan bonica. Podríem seguir avançant en el temps i posant exemples d'Stabat Maters de noms tan coneguts com Haydn, Boccherini, Schubert o Rossini, per dir-ne 4 de famosos. Tots serien fantàstics i molt interessants, però no ens volem allargar més del compte i farem un salt. Farem un salt fins a 1877 per fer esment de la lectura que fa d'aquest poema el compositor més important de la música txeca, Antonín Dvořák. Aquí es nota que ja hem passat per un romanticisme, diguéssim, ja hem deixat molt enrere aquell barroc que sentíem abans, i que Dvořák, el compositor, busca emocionar-nos molt més que cap altre dels exemples que hem escoltat fins ara. I a més sap utilitzar tots els recursos musicals que té a l'abast. Però és que a més aquesta obra té una història, diguem-ne, extramusical que no pot ser obviada. A mitjans de 1875, Dvořák va ser pare d'una nena, que va morir al cap de 2 dies. Uns mesos després tenia escrita la primera versió del seu Stabat Mater per cor, 4 solistes i piano. L'obra no va ser publicada, es va quedar en un calaix, diguéssim, però el 1877 el matrimoni Dvořák va perdre 2 fills més i el compositor va recuperar aquella partitura per fer-ne l'orquestració, que acabaria sent la peça publicada que se sol interpretar avui en dia. No hi ha cap evidència sobre el fet que realment Dvořák partís del seu dol personal per la mort dels seus fills a l'hora d'afrontar una obra musical basada justament en aquest tema. Ja sabem que casualitat no és el mateix que causalitat, però resulta inevitable pensant que les 2 vegades que el compositor va decidir posar-se a parlar de la mort del fill de Maria, ell havia experimentat un dolor semblant.
És, doncs, aquesta tradició, una tradició, com ja hem vist, molt llarga, la que Salvador Brotons recull i aporta, diguem, el seu granet de sorra, explorant, de nou, com un més dels desenes de compositors que ho han fet abans, aquesta emoció tan universal que tots podem entendre, el dolor terrible per la pèrdua d'un fill. És una obra, la de l'Stabat Mater de Brotons, que té un format gran, requereix una orquestra important, un cor nombrós, solistes. Per tant, és difícil que els teatres la programin. Tindrem, doncs, una molt bona oportunitat de gaudir-ne en aquest concert a Granollers. La mort és un fet natural que pot arribar per causes externes o per l'envelliment dels organismes. Però per molta ciència que hi puguem posar des de la nostra moderna societat, el dolor que sentim davant la mort d'algú estimat és de ben segur el mateix que ja sentien els nostres avantpassats més remots. Plorar els nostres morts és segurament una de les coses que ens uneix com a espècie. Segur que és, si més no, el dolor més universal que hi ha. Quan algú amb qui tenim un vincle marxa, aquest vincle es trenca. Fins i tot pot arribar a canviar de nom. Així, quan perdem els pares passem a ser orfes, si perdem la parella enviudem, però no podem posar nom al fet de perdre un fill. Fins i tot en èpoques on la mortalitat infantil era molt alta, no ha existit mai una paraula per definir aquest fet, que en la nostra ment més interna percebem com a impossible, com una cosa que queda fora de l'ordre natural de les coses. Perdre un fill o una filla simplement no té nom. I avui hem parlat de l'Stabat Mater per tal de tenir una mica de context a l'hora d'anar al concert que es farà el 19 de maig al Teatre Auditori de Granollers. Si voleu recuperar les músiques que han sonat al programa, ho podeu fer visitant el nostre espai dins de la secció Viu la Clàssica del web teatreauditoridegranollers.cat. Allà també us hi deixem enllaços relacionats amb les coses que hem anat explicant i podreu trobar, a més, tots els episodis d'aquest podcast, que també podeu buscar-los a les plataformes de podcasting habituals. Hem pogut portar a terme l'episodi d'avui gràcies a la feina d'en Josep Soler als controls de l'estudi de Ràdio Granollers. Moltes gràcies per dedicar una mica del vostre temps a escoltar aquests sons. Ens veiem al concert.